donar-vos les gràcies i dir-vos que estem molt contents perquè la presentació d'un llibre sempre és pues, una ocasió d'estar contents, però a més en aquest cas l'expectació ha superat tant les primeres previsions que inclús hem hagut de canviar d'espai perquè ens quedava petita la nostra sala al col·legi. I bé, doncs encara és més bona notícia, no? Saber que realment tota la feina que es fa, a més, té tan bona acollida i genera tanta expectació. No? Aquests llums no sé si els podem baixar, perquè quedem una mica enlluernats, oi? Ara la Núria ens ho dirà, oi? Vale. Ah, que no se'm sent. Vale. Bé, avui presentem un llibre... un llibre que és també una innovació en el sentit que potser la Montserrat després ens ho explicarà més, no? Però iniciem com si diguéssim una col·lecció editorial nova, que ja veieu que es titula Dossier de Treball Social i és el número 1 d'aquesta col·lecció, que això també és motiu d'alegria. Motiu d'alegria perquè això, perquè estrenem una nova via de difusió de coneixement. I motiu d'alegria també perquè el que queda aquí publicat és el fruit d'una feinada de molts i molts mesos que només les que estan en aquesta taula i alguns altres saben, no? Això elles ho explicaran amb més detall, el fruit d'aquest treball que es titula Intervenció en Treball Social en Salut Mental, si no m'equivoco és l'actualització d'un treball que ja havia publicat l'any 2001 pel mateix col·legi, no? I que el grup de Salut Mental, al qual també haig de donar l'enhorabona, perquè aquí s'ha de donar l'enhorabona a les autores, doncs a l'Alícia i la Patrícia, que estan aquí en representació d'un grup d'autoria, però també a tot un grup, que és el grup de salut mental, que també crec que és el grup que porta més anys treballant en el col·legi, el més constant, el que bueno, té reunions més periòdiques, va fent producció, a més, pues això, escrita i de pensament, i bueno, pues també donar-vos l'enhorabona. Donar les gràcies especialíssimament a la Montserrat Becardit, perquè, bueno, per tot, per el seu ajut, perquè jo sé que ha fet una feina ingent, rigorosa, de mètode, d'estructura, bueno, amb el rigor a què ens té acostumades la Montserrat, i bueno, en aquest paper en l'assessoria de les publicacions no periòdiques, perquè la Montserrat té aquest rol a dintre del col·legi, no? Assessorar en les publicacions no periòdiques del col·legi, doncs crec que això ha donat un cop de mà a les autores en aquest cas, pues a posar en estructura i en ordre pues un treball que al final ens sembla que és un treball estupendo, no? I que posa al capdavant i de rellevància doncs, el paper tan important que es fa en el treball social sanitari i especialment en el camp de la salut mental, doncs, que està allà, no?, al capdavant fent puntera en el lideratge de d'això, no? del treball social sanitari en general. Jo no dic gaire cosa més que passar la paraula a la Montserrat i donar-vos novament les gràcies i l'enhorabona a tots plegats. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Se'm sent? Només saludar a la Vicedegana que ens presideix i que és un gust, la Vicedegana primera, la Marga García, que ens ha volgut presidir la taula. També saludar a les dues autores que estan en representació del grup, tal com ha dit la Marga, l'Alícia Casals i la Patrícia Segura, com a representació del grup, però també van treballar molt tot el document, l'autora com a coordinadora del grup. També a totes i tots, que no sé si hi ha algun noi o... Sí, sí. Ah, és que des d'aquí ens enlluernen tant que no acabem de veure. Doncs a totes i a tots els companys, amics i amigues, doncs molt bona tarda. Vaig a presentar-vos una mica l'estructura de què la Marga ens ha dit, que el col·legi havia pres part en posar-se, en dir les publicacions s'han d'ordenar. S'han d'ordenar, em van dir a mi si me'n volia encarregar, vaig dir que sí. Si l'objectiu és ordenar dos aspectes. El que ja estava publicat, recollir-ho i tenir-ho present, tot el que tenim recollit i publicat, i per altra part
doncs, ordenar a partir d'aquest any totes les noves publicacions, ordenar amb criteri i ordenar amb imatge. I dic amb criteri perquè es va pensar que hi havia dos tipus de publicacions, un que se'n diria monografies, que correspondria a obres d'investigació o obres teòriques o estudis fets sobre situacions, i que en aquest any, amb la nova orientació, ja veurem que n'hem publicat alguns, i un altre que se'n dirien dossiers de treball, que el que presentem avui correspon a aquest altre nivell, que és materials publicats a partir d'experiències de treball, a partir de coneixements de grups o de persones individuals que puguin ser de l'interès per la professió. Aquests dos nivells, i un tercer nivell que seria els premis Dolors Artemán, que cada dos anys es fan aquests premis, i el guanyador també es té el compromís, si l'equip del premi ho decideix, el tribunal ho decideix, es té el compromís de publicar-lo. Per tant, són dossier de treball, monografies i els premis de Dolors Artemán. Aquestes són la nova orientació de publicacions del col·legi. Bé, vull una mica explicar que durant els 80 anys que porta l'associació i el col·legi s'han publicat diversos llibres. S'han publicat, doncs, un volum de 3 llibres o 2 o un any un, amb un total de al voltant de 30 i pico publicades. Però aquest any que comencem amb aquesta nova orientació en portem ja 5 de publicats. Vull dir que el col·legi ha fet una aposta per al tema de les publicacions. Això penso que val la pena valorar-ho, donar les gràcies perquè les publicacions enriqueixen la professió, milloren el nivell del nostre coneixement teòric i pràctic, i això ens ajuda a tirar endavant i enfortir, empoderar aquesta nostra professió, que tots fem molt a gust, però que de vegades li demanem més empoderament, més reconeixement de la societat. Cal dir que amb aquests llibres que portàvem publicats fins ara, n'hi ha un que és molt, per mi, molt interessant i molt important, que es va publicar el 2015, abans d'emprendre aquesta nova orientació, però que ja anava amb aquesta línia, que és el que van publicar com a autores la Glòria Rubiol i la Montserrat Feu, i és les Associacions d'Assistents Socials i el Col·legi de Treball Social de Catalunya. És un document que per un cantó recull la història de l'associacionisme professional, associació i col·legi, però també recull, també aporta moltes dades de la història del treball social a Catalunya. Vull dir que és un document com per conèixer. Direu, bé, per tot això només vaig parlant de publicacions, però penseu que les trobareu en paper, però també aquestes últimes, almenys, també estan penjades en el internet. Per tant, es poden consultar als dos nivells. Bé, quins criteris hem posat per una cosa, per una monografia o pel dossier de treball social? Doncs, bueno, ja ho he començat a dir, és que tinguin una línia les monografies. Que puc dir que la primera que es va publicar és monografia 10, que és sobre el treball social amb gitanos, i això és publicat el 2016. La segona que es va publicar és la monografia 11, la formació de supervisors, que aquesta, la gitanos cal dir, que és el recull de tota la documentació que tenia un assistent social, la Carme Garriga, que potser algunes coneixíeu, que va treballar tota la seva vida amb gitanos. I per tant s'ha recollit tota documentació i documents que ell havia escrit i treballs que ell havia fet, i estan publicats aquí. La formació de supervisió, doncs, bueno, el títol ja ho diu, és publicat per la Carmina Puig i per l'Empar Porcel, després de fer tot un treball de grups de supervisió i com ho han plantejat, per què i el com, doncs queda publicat en aquest llibre. El tercer, monografia 12, intervenció en famílies des del treball social. És una investigació feta molt interessant, perquè explica quin és el treball social en famílies des d'aquest moment, aquest 15, bàsicament el treball està fet el 2015, amb 14 i 15 potser, amb
treballadores sociales que estaban trabajando directamente en diferentes ámbitos y explican las experiencias. Y van participar también usuarios y ens explica molt la imatge que está haciendo el treballador social en aquel momento en el seu treball en famílies. Per tant, això també és un document de lectura, quasi diria obligatòria per reconèixer-nos nosaltres en aquest propi llibre. Això és com a monografies, les tres que s'han publicat aquest any, i esperem que en els propers anys puguem anar dotant de més material. El Premi Dolors Artemán, que es va publicar ara també i que és el premi donat el 2015, sí, el 2015, el Vic Ciutat Amiga en persones grans. Aquest correspon a una proposta de programació d'una ciutat per treballar els aspectes i l'atenció a les persones grans. Aquest, el premi el van guanyar la Laura Torrevedella i la Sílvia Ianitelli, que van fer aquest programa i el van presentar en el Premi Dolors Artemán i van ser guanyadores i per tant se'ls ha publicat l'altra línia que us he dit. I per últim, evidentment, el treball de dossier de treball, la investigació en el treball social en salut mental. Veieu que tenen una línia similar, o sigui que les orientacions o les publicacions del col·legi estaran ara en aquell moment amb aquesta línia i ja les podem reconèixer fàcilment allà on les vegem. I aquest és el que han publicat el grup de salut mental, que jo vull felicitar especialment a elles, però a totes les que vau participeu en el grup i a totes les que vau treballar més directament amb el document, i agrair-vos doncs aquest treball que vareu fer, perquè per mi va ser també molt enriquidor. Bé, dit tot això, només explicar-vos... Bueno, primer, jo també volia felicitar part del grup, el col·legi, per haver pres aquesta orientació de dir ordenem les publicacions que tinguin una imatge les actuals, que la gent les reconeixi només ja quan les vagi veient, per si és que es arriben a veure per llibreries o per algun lloc, almenys en el propi col·legi. Bé, volia també dir-vos que jo el primer treball que vaig fer va ser justament en un hospital infantil, l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa, que era un hospital petit, infantil, i veient la necessitat de la població que hi havia, que no hi havia serveis organitzats d'atenció als infants amb el tema de psicologia i psiquiatria, doncs amb un grup de professionals de la ciutat vam organitzar un servei d'atenció psicològica i psiquiàtrica infantil a l'Hospital de Sant Joan de Déu. D'això fa ja molts anys, eren per als anys 68-69, 1900 evidentment, i aquest servei, per sort, va anar creixent, encara és actualment en funcionament, amb grans transformacions, amb ampliacions enormes, i actualment és un servei de psicologia i psiquiatria d'adults, ubicat a l'Hospital de Sant Joan de Déu, i infantil. Té les dues vessants i serveix com a servei d'atenció a la salut mental per al territori de la Catalunya central. Vull dir que és una creació que vaig viure i que vam treballar molt, i per tant és un tema que també jo me'l conec bastant, encara que de molts anys enrere. Posats en el llibre que presentem avui, volia destacar tres coses. Aquest llibre té una part d'història del treball social amb salut mental. Té uns apunts, diria, d'història. Té un altre factor, que és el anar a buscar els clàssics del treball social, el anar a buscar aquelles persones que han il·luminat i que han donat reconeixements teòrics al treball social, i també alguns més novedosos que han parlat amb material escrit sobre el treball social amb salut, el treball social clínic, que alguns autores han dit. O sigui, té la vessant d'història, la vessant d'agafar les arrels teòriques de les fonts dels clàssics del treball social, i una tercera, que és la creació del grup.
que jo la valoro moltíssim perquè han treballat, hi ha una part que és pròpia creació del grup, que l'han treballat amb molta il·lusió i amb molt esforç i que jo penso que elles saben les hores que jo m'he dedicat, i els que sou aquí que ja heu treballat, perquè penso que té molt mèrit. I aquestes tres aspectes, totes aquestes tres, tenen una mirada, i això jo ho dic, i potser els autores podeu dir ai sí, ai no, tenen una mirada a demanar, a reclamar, a visualitzar l'especialització del treball social en salut mental. O sigui, en cada moment, o en cada d'aquests separatats, hi ha un acte, un escrit que reivindica que es vol una especialització. Esteu d'acord? Bé, dit això, donar les gràcies a tots els que heu participat en el llibre i el col·legi està molt contenta, ja ho he dit la Marga, però ja ho repeteixo, de poder publicar coses així. Per tant, per últim, dir que hauria de ser un estímul veure aquestes publicacions per animar tots els professionals a presentar documents o en grup o individual que puguin ser publicats en dossier o en monografia. I gràcies a tots els que heu vingut, perquè fa goig de veure tanta gent. Molt bé, doncs moltes gràcies, com sempre, Montserrat. I ara doncs, passaríem la paraula a les autores, no? A l'Alícia Casals en el paper de coordinadora i a la Patrícia Segura com a una de les autores també, a explicar-nos què és el que heu treballat. Ara sí, eh? Moltes gràcies, vicedegana primera del col·legi, Marga García, i al col·legi, evidentment. De fet, som nosaltres les que hem d'agrair la vostra correspondència i reconeixement en aquest acte, que és una culminació, de fet, del treball de les persones que hem elaborat aquest dossier. Per mi ha estat un privilegi i un plaer compartir amb totes elles les moltes sessions de treball, veure com anàvem avançant malgrat els entrebancs o dificultats que podien sorgir i els importants equilibris en els darrers mesos per ajustar horaris i punts de trobada per aconseguir una correcta conciliació familiar i poder complir amb el termini acordat, una mica el que havíem comentat ara. Esperem que la feina del grup de salut mental, al qual pertanyem, i des d'on ha sorgit aquest dossier, pugui continuar i que en resultin noves publicacions d'interès pel nostre col·lectiu. A tota la resta d'assistents, una molt afectuosa benvinguda en nom de les autores del dossier que tot just presentarem. Estem molt contentes, de veritat, de poder compartir amb vosaltres aquests minuts i us agraïm la vostra presència en aquest acte. Abans de començar, volem fer palès el nostre reconeixement a la senyora Montserrat Becardit per la seva guia i supervisió en la confecció d'aquest dossier i per les seves aportacions al contingut. Ens fa molta il·lusió, Montserrat, que estiguis avui aquí. Permeteu-nos, abans de passar a comentar el document motiu d'aquesta presentació, de fer una breu referència al grup de treball de salut mental del col·legi. Aquest grup té una història de més de 30 anys i està format per professionals del treball social en actiu que desenvolupen la seva activitat en els diferents equips que conformen la xarxa de serveis d'atenció a la salut mental de tot Catalunya. Ens reunim a la seu del col·legi amb una periodicitat mensual on s'estableix un espai de reflexió, treball i intercanvi d'experiències. Es valoren conjuntament aspectes teòrics i conceptuals amb l'elaboració de documents específics, com és aquest cas, o bé es proposa la seva presència en jornades i congressos. També es treballa en la detecció de necessitats i presentació de propostes de millora a les institucions públiques. En quant a aquest dossier, de fet, és un fruit d'un encàrrec que ens va fer el mateix col·legi, tal com hem dit, en el grup, per tal de posar al dia el document publicat l'any 2001, titulat Funcions del treballador social en el camp de la salut mental. Bé, la presentació d'aquest dossier l'estructurarem en dues parts. En aquesta primera part, que jo mateixa us introduiré tot seguit, explicarem a qui va adreçat, quines expectatives teníem, com es va desenvolupar i com es va arribar a definir l'estructura i el títol final. Ja veureu que presenta canvis una mica substancials respecte del document original.
L'exposició de la segona part de la presentació anirà a càrrec de la meva companya Patrícia Segura i se centrarà en explicar per què s'ha considerat important parlar en el dossier de l'especificitat del treballador social en salut mental i la importància de la nostra professió com a part dels equips interdisciplinars. A partir d'aquí ho enllaçarà amb una de les parts del treball que, tal com abans han comentat, considerem nostres amb més autenticitat pel procés que us explicarem de com es varen consensuar i definir, que són les activitats específiques d'intervenció social en salut mental. El dossier inclou al final l'exposició de dos casos pràctics a tall d'exemple sobre com es desenvolupa la intervenció específica del treball social en aquest camp. Per presentar els casos s'han utilitzat dades reals, però evidentment noms ficticis, empleant, això sí, noms propis per identificar les persones que hi apareixen. Això bàsicament s'ha fet per tal de reforçar la part més humana del cas i facilitar una major proximitat entre el lector i el cas exposat. Centrant-nos ja en els aspectes de la primera part, anteriorment esmentada, cal destacar que, igual que l'anterior monogràfic publicat l'any 2001, aquest dossier va adreçat als professionals de treball social de l'àmbit de la salut mental per tal que els pugui ser útil com a eina de treball i de reflexió. Pot ser igualment, evidentment, indicat a estudiants del grau de treball social o d'altres disciplines i a qualsevol persona, professional o no, que vulgui tenir més informació sobre quines són les activitats dels treballadors socials en salut mental. En quant a l'objectiu del grup, en començar aquest treball era simplement la d'actualitzar el document original segons l'encàrrec que se'ns va fer. Tanmateix, per això, vam veure que havíem de tenir en compte els canvis que des de l'any 2001 s'han produït a la societat, com per exemple la modificació del mapa de serveis sanitaris i socials, les noves normatives dels àmbits de la salut i social i el nou context socioeconòmic, molt diferent, evidentment, del que existia quan el document original fou elaborat. Aquesta reflexió ens va fer veure la necessitat i la responsabilitat de revisar aquesta monografia de manera que reflectís els canvis en les intervencions i funcions dels treballadors socials tal com són actualment. A tal efecte, es van dur a terme les següents accions. En primer lloc, es va fer una revisió bibliogràfica sobre la intervenció del treballador social en salut i específicament en salut mental. En segon lloc, una anàlisi i reflexió sobre la pràctica diària dels treballadors socials. I finalment, es va fer una posada al dia de la legislació i de les normatives relacionades en aquest àmbit que d'alguna manera incidissin en les nostres intervencions. Com ara? Posarem alguns exemples que hem inclòs. La declaració de Helsinki, que va ser l'any 2005 i que de fet ha esdevingut un reforç formal en la conceptualització del treball social en salut mental. En segon lloc, la Convenció de les Nacions Unides de l'any 2006, en la qual es reafirma el reconeixement del dret de les persones a exercir la seva capacitat i l'exigència que els diversos organismes, institucions i professionals garanteixin el suport necessari per aconseguir-la. Aquest canvi que proposen en aquesta convenció és important perquè, de fet, passa d'alguna manera de la cultura de la incapacitat a la de la capacitació i a consagrar els principis d'igualtat i autonomia. És per això que pensem que la disciplina del treball social ha d'ajudar a promoure el seu compliment, ajudant d'aquesta manera a fer una societat més humana. En l'any 2006 es va crear també el Pla Director de Salut Mental i Addiccions de la Generalitat de Catalunya i el 2007, com moltes ja sabeu també, la Llei sobre la Promoció de l'Autonomia Personal i Atenció a les Persones en Situació de Dependència. I finalment ens referim també a la declaració de l'Oficina Regional per Europa de l'OMS del 2010, que introdueix el concepte d'empoderament com a noció bàsica per al creixement i control sobre la pròpia vida de la persona. En aquest sentit, pensem que ha estat i avui és també present en les intervencions dels treballadors socials, encara que com a nom sí que sorgís ara el 2010. Bé, aquestes són algunes de les normatives que citem en el dossier, però és important de continuar a tenir present incorporar, quan sigui el cas, les futures normatives que puguin incidir de nou en les nostres intervencions. En quant a l'equip redactor del monogràfic, comentar un fet important, i és que hi estaven representats professionals dels diferents serveis que conformen l'actual xarxa de salut mental, com ara el CESMA, el CESMIF, hospitalització, serveis de rehabilitació comunitària, centres de dia, llar residència i llar amb suport.
Això ens va permetre definir de manera més global totes les activitats en cada un dels serveis, tal com ens explicarà després la Patrícia en la segona part de la presentació. Val a dir, tanmateix, que en l'actual document no ha estat possible mantenir la mateixa estructura que en l'anterior, ja que en el monogràfic del 2001 les funcions s'estructuraven a partir de tres grans grups, que eren l'atenció directa, indirecta i la de formació, docència i recerca, i es desenvolupaven les funcions específiques diferenciant-les en els tipus de servei o dispositiu, considerant en concret CESMA, CESMIG, hospitalització i centre de dia. En el present document, per contra, s'han relacionat les activitats i les intervencions que es realitzen en l'àmbit de la salut mental i se n'ha fet una classificació basant-nos en les funcions principals del professional en el treball social publicades l'any 2001 pel Consell General de Col·legis Oficials de Diplomats en Treball Social i que formen part de l'Estatut de la nostra professió. Aquest Estatut es va aprovar concretament el 29 de setembre del 2001 i, per tant, aquest darrer document no es va poder tenir en compte en l'anterior monogràfic, ja que la data de publicació de tots dos pràcticament era coincident. Aleshores, aquest canvi és el que ens mogué a proposar una modificació del títol, ja que, tot i que existeixen unes funcions principals del treballador social que són les mateixes en tots els àmbits, sí que es pot parlar d'intervencions específiques en cada un d'ells. Cal destacar, tanmateix, que hi ha molts conceptes del dossier del 2001 que continuen essent actuals, ja que formen part de l'essència del treball social i, per tant, evidentment, no s'han variat. I bé, abans de passar la paraula a la meva companya, voldria destacar que, tot i que en aquest dossier s'esmenten una sèrie d'activitats més específiques d'intervenció social en salut mental a dia d'avui, cada vegada més ens trobem davant de tasques que són noves, problemes que requereixen intervencions poc estandarditzades o que ens obliguen a investigar i descobrir quina seria la més adient i que, per què no dir-ho, podrien ser fàcilment compatibles per més d'una disciplina, tal com apunta Agustina Ureña. Per tant, per tot això, volem que aquest sigui un document que es pugui utilitzar com a guia i com a avaluació del nostre treball, però sempre des d'una mirada oberta, sabent que forçosament hi haurà canvis que s'esdevindran en la intervenció social en salut mental o en qualsevol altre camp de treball social per la transformació inevitable i contínua de la nostra societat. I per la meva part, res més. Passaré la paraula a la meva companya. Bona tarda a tothom i gràcies per la vostra assistència. Tot i entrar en la reiteració, vull donar les gràcies en primer lloc al Col·legi de Treball Social de Catalunya pel reconeixement i pel recolzament que rebem diàriament en la nostra professió. Gràcies a aquest suport podem presentar avui aquest dossier de treball. Gràcies a les companyes també del grup d'autores del document que presentem avui pel treball d'equip i per la confiança que l'Alícia i jo féssim la presentació aquesta tarda. I el conjunt de tots els companys i companyes que formen part del grup de treball social en salut mental. 30 anys i seguim. Agrair també moltíssim a la Montserrat Bacardit, la supervisió del document, les seves aportacions, i com ja li vaig expressar en una conversa telefònica que vam tenir, jo he tornat a aprendre de treball social. El grup de treball social en salut mental del col·legi emmarca en si mateix la necessitat de compartir un espai d'un dels camps d'intervenció de la professió, com és el camp de la salut mental. Crec que molts companys poden compartir amb mi l'opinió que un document d'aquest tipus és de molta satisfacció pels que ja hi treballem i pels nous que vulguin tocar la porta de la salut mental. Els professionals de l'àmbit sentim que la nostra tasca és específica i que, com a tal, requereix d'uns coneixements especialitzats en quant a psicopatologia, coneixements bàsics de farmacologia psiquiàtrica. Molts treballadors socials en salut mental es formen en algun model psicoterapèutic concret, com pot ser la sistèmica, la psicologia psicodinàmica, pel rigor metodològic que hem de tenir en la nostra feina, per les habilitats i aprenentatge de la intervenció en crisi, les capacitats pel treball en l'equip interdisciplinar, el domini de la relació assistencial, etc. Serien alguns exemples dels més destacats.
a autores com la Eva Maria Garcés o com la Maya Ituarte parlant de treball social clínic. També el treball social en l'àmbit de la psiquiatria ha estat un dels pilars en el desenvolupament tècnic de la professió, tal com apunta la José Fernández. Per altra banda, no es poden negar els beneficis terapèutics que les persones ateses gràcies al treball de casos i al treball de grups obtenen, com apunten la Gordon Hamilton i la Gisela Kinopka. Anant més lluny encara a la història, la Mary Richmond, en el seu llibre Diagnòstic Social, a l'any 1917, parla de l'enfoc mèdic de la professió. Explica els inicis del tractament social gràcies a la col·laboració entre metges i treballadors socials en alguns centres hospitalaris. Parla d'un precursor que va ser el doctor Richard Cabot als Estats Units l'any 1905, el qual, guiat pel descobriment del valor de lo social en l'obtenció d'un diagnòstic més certer i un tractament més eficaç, va crear el Departament de Servei Social al Servei de Consultes Externes de l'Hospital de Massachusetts en col·laboració amb una de les organitzacions benèfiques del país. Molts altres hospitals van seguir aquest exemple. La Mary Richmond destaca també en la seva obra que el treballador social sense formació mèdica no disposa de la capacitat necessària per tractar la deficiència i la malaltia mental. En el camp concret de la psiquiatria, va rebre peticions de col·laboració del psiquiatre Adolf Meyer, que ja en aquesta època també s'interessava per les dades socials, com a part important per entendre l'afecció dels malalts mentals que estaven recluïts als psiquiàtrics dels Estats Units i els beneficis en el seu tractament. L'any 1904, aquest psiquiatre va promoure la incorporació de treballadors socials als manicomis de l'època. Cercant els orígens de la rigorositat i la tecnificació del treball social que us anomenava anteriorment, en l'àmbit psiquiàtric, m'ha cridat l'atenció que aquest psiquiatre de principis del segle XX ja parlava de la necessitat d'expressar les dades socials sense continguts de prejudicis. Com a anècdota, m'agradaria poder-vos llegir la disconformitat que el doctor Meyer transmetia a la Mary Richmond referint-se a un informe social que havia rebut d'una família amb problemàtica mental i que estava com molt molest pels termes en els quals estava redactat aquest informe. Ell deia que les dades socials de les situacions mentals s'havien de presentar de forma directa i concisa en termes d'accions i potser també en termes de motivacions, de desitjos i tendències predominants des del punt de vista de la persona i no des del crític o l'assistent. El doctor Meyer deia: "Nos encontramos ante un problema de difícil solución. A mi juicio, tanto el trabajador social como el médico deben aprender a aceptar la naturaleza y las actuaciones humanas tal como son, antes de apresurarse a descubrir cómo deberían ser. Lo primero que ha de saberse es qué son. Todo aquel que investiga debe estar dispuesto a aceptar aquello que los seres humanos piensan, sienten o hacen como algo en absoluto ajeno a la naturaleza humana". I llavors destacava que li semblava un error utilitzar termes com incorregible, immoral, dificultat, no gaire bé, problemàtic. Un altre dels fets històrics que destaquem al treball que presentem és la creació, en el curs 1952-1953, de l'Escola de Treball Social a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, pel doctor Sarró, i que va posar com a directora una senyora anomenada Montserrat Castells, en principi de formació infermera, però que va dedicar la seva vida professional a l'estudi dels factors psicosocials i a l'aplicació d'aquests en l'assistència social. Com a curiositat, no sé si alguns de vosaltres ja ho coneixeu, però aquest nom, en concret, va ser utilitzat posteriorment per un novel·lista, el Torquato Luca de Tena, en una de les seves novel·les que es basa en un psiquiàtric, Los renglones torcidos de Dios, i la Montserrat Castells era l'assistente social psicòloga que acollia i que oferia una mica d'humanitat a la protagonista en la seva lluita per demostrar que no era una delirant. Doncs bé, en aquell llavors l'Escola de Treball Social era anomenada Escuela de Visitadoras Sociales Psiquiátricas. Posteriorment van canviar el nom uns anys després pel de Visitadoras Sociales Psicòlogas. El pla d'estudis del 1954-1955 incorporava en el seu primer curs assignatures com tests mentals, psicopatologia, psicologia, psiquiatria, tècnica de l'entrevista, psicologia social, psicologia psicodinàmica,
Y en el segundo curso, aparte de muchas de estas asignaturas del primer, había otras como caracterología, legislación e instituciones, higiene mental, deontología, prácticas. En el curso 78-79 comienza una nueva etapa de la Escuela de Trabajo Social de la Universidad de Barcelona, molt més progresista, per sort, amb un nou equip directiu, i a la qual entra aquest equip directiu i a partir d'aquesta fase s'incorpora una de les referents del treball social en salut mental, com és la Teresa Rossell, que està avui per aquí, que l'he vist. Llavors, bueno, aquesta escola, una de les coses que va començar a fer en aquesta nova etapa va ser com fer cursos monogràfics d'especialitats. I el primer d'ells va ser de treball social i salut mental. En definitiva, cal destacar que durant 26 anys la formació d'aquesta escola va estar destinada a l'atenció psicosocial de les persones afectades per trastorns mentals i al seu entorn. La formació de visitadores socials psiquiàtriques no era altra que la necessitat de crear equips especialitzats en l'assistència psiquiàtrica com a idea importada dels Estats Units. Una de les característiques específiques de l'abordatge de salut mental, a diferència d'altres especialitats sanitàries, com ja sabeu, és que hi ha tot un equip de professionals per atendre a les persones, no un únic especialista. El treballador social aporta la vessant ambiental, relacional, cultural, econòmica, i pensem que posa una nota de qualitat assistencial a l'abordatge psiquiàtric. És una peça essencial dels equips de salut mental, integra i fa funcions de mediació sovint dins els equips de salut mental, és nexa entre equips, ja sigui amb dispositius de la mateixa xarxa de salut mental o amb serveis socials comunitaris, de salut, etc. Ens coordinem amb tot qui esqui. El treballador social té l'avantatge de tenir la visió més àmplia de la situació. Moltes vegades, quan parlem de casos, ens pregunten però com sabeu tantes coses d'aquest cas o com és que ja sabeu tot això? Doncs perquè mirem des de l'àtic i veiem tota la transversalitat de la situació. Tornant breument als orígens, m'agradaria llegir-vos una cita que fa la Mary Richmond de paraules del doctor Cabot, destacant el gran valor del treball social, perquè si sabem transportar-ho a l'actualitat, podrem reconèixer la realitat del nostre rol en els equips. El doctor deia, en nuestro equipo de trabajo de casos en el Departamento de Servicio Social del Hospital General de Massachusetts, solemos resumir nuestros casos en informes mensuales, formulando de cada caso 4 preguntas. ¿Cuál es el estado físico del paciente? ¿Cuál es su estado mental? ¿Cuál es su entorno? ¿Y cuál es su entorno mental y espiritual? El médico es capaz de responder a la primera de las 4 preguntas, quizás también a la segunda, sobre el estado mental, pero apenas podrá dar una respuesta sobre las otras 2 preguntas. El trabajador social especializado tiene los 4 puntos en mente en todos los casos. Doncs sí, som uns integradors d'informació, de perspectives, integrem en la nostra mirada el conjunt de la persona de forma holística, amb la seva dimensió social, relacional, amb la seva història, amb el seu present i amb el seu futur. La salut mental forma part de la salut integral de les persones. Un treballador social en salut mental incorpora en la seva valoració la interacció entre l'experiència biològica, psicològica i social de l'individu, com apunta l'Eva Maria Garcés. Quants treballadors socials tenim l'experiència de que ens demanin expressament intervenir en un cas quan altres abordatges no han funcionat? Abordatges que temo no havien incorporat al treballador social. Doncs darrerament cada vegada més em temo. Tens el... Perdó, és que m'he equivocat. Sí. És que m'he equivocat d'impressió. Vale, merci. En alguns dispositius de salut mental, com ara els centres de salut mental i unitats d'hospitalització d'aguts i subaguts, els treballadors socials dels equips no poden atendre a tots els casos. Seria impossible amb la ràtio actual. En aquestes situacions, el treballador social es troba implicat principalment en l'abordatge de trastorns mentals severs i actualment de pacients crònics complexes o en casos de persones amb reingressos repetits a hospital o situacions que han generat molta alarma social. He compartit amb algunes companyes que, malauradament, i degut a la gran sobrecàrrega que portem dins els equips, la derivació del cas a vegades arriba quan la situació ja està molt deteriorada. No hem estat a temps de prevenir, s'han cremat recursos, suports que han claudicat, el desgast de l'entorn, d'altres serveis, l'augment de l'estigma que això comporta.
Si els equips estiguessin més dotats de treballadors socials, estic convençuda que l'evolució de moltes situacions a les que no hem arribat a temps seria diferent i es podria també fer més suport a la primària de serveis socials, el qual considero fermament que forma part de la nostra tasca com a treballadors socials a l'especialitzada, donat que som conscients que moltes situacions de salut mental desborden tots els recursos i serveis comunitaris i cada vegada són més complexes perquè s'hi afegeixen consum de tòxics, deterioraments cognitius, altres complicacions orgàniques que deriven en un risc vital. Gran part de la nostra tasca en salut mental és la prevenció que integra la rehabilitació psicosocial i els aspectes de reinserció social, degut a tots els factors socials que queden afectats per la malaltia i que poden influir positivament en l'estabilitat i la qualitat de vida de la persona i del seu entorn. Tot això crec de veritat que només ho podem fer amb millor dotació i formant part dels equips interdisciplinars. Només d'aquesta manera estem autoritzats a aportar com a iguals la nostra tasca de valoració, de diagnòstic i d'intervenció en equip. Amb el document que aquesta tarda us presentem, esperem haver sabut reflectir l'especificitat a la que m'he referit, la importància del rol del treballador social com a part dels equips de salut mental. L'apartat dedicat a la descripció d'activitats específiques que formen part de la intervenció de salut mental així ho pretén. En el grup es va realitzar un treball molt intens, com ja apuntava l'Alícia, de revisió bibliogràfica, de documents de treball social en salut mental d'altres comunitats autònomes i finalment les activitats vam decidir agrupar-les per àrees d'intervenció i aquestes àrees es van determinar partint de les funcions generals del treball social definides pel Consejo General de Colegios de Trabajo Social. Les àrees que s'han definit són l'àrea assistencial, l'àrea de coordinació i participació, l'àrea docent i d'investigació i l'àrea de gestió, planificació, organització i avaluació. El desenvolupament d'aquestes intervencions per àrees és un dels aspectes que considerem més important d'aquest monogràfic i que volem destacar especialment perquè totes elles van ser treballades pel grup d'autores, fruit de l'experiència professional de cadascuna, i gràcies a la riquesa de comptar en aquest grup amb professionals de diferents dispositius. Això va permetre un recull més global de les activitats. La definició de les activitats va generar en molts casos debat, reflexió intensa, exprimir les paraules i la redacció per poder realment copsar el que és la nostra tasca diària, concreta i propera dels treballadors socials i salut mental. En definitiva, i rescatant paraules de la Montserrat Bacardit, que ens fa la presentació d'aquest llibre, us volem explicar que aquest conjunt d'activitats són una proposta del propi grup d'autores i que ha constituït un repte realment en si mateix per nosaltres. Esperem en aquest sentit que aquest monogràfic us sembli útil en conjunt de valor informatiu i formatiu, que us ressoni en el que és la vostra feina, la de molts treballadors socials i treballadores socials, que com les que avui us ho presentem, treballem cada dia amb il·lusió, amb compromís i amb esforç per acompanyar en el seu camí a les persones que pateixen un trastorn mental i a les seves famílies. Una abraçada a tothom i gràcies. Bé, doncs jo un cop més donar les gràcies, animar-vos a tots a llegir-lo, a consultar-lo, a difondre'l i no voldria marxar sense cridar, no sé si esteu tot el grup d'autores, però que ens poguéssim ajuntar aquí tots per fer una fotografia institucional. Ens en falta una, però... Ens falta la Vicky, no? Però us sembla? Sí. Bueno, doncs pues, moltes gràcies a tots. ¿Tenemos una foto? Sí, sí, sí. Venga.